Hola a tothom. En aquest primer vídeo del tema 3 de les oposicions de matemàtiques ens centrarem en tècniques de recompte i combinatòria, però més comúment en aquest vídeo concret es parlaran només de tècniques de recompte. Les tècniques de recompte tracten de l'ordenació dels elements d'un conjunt seguint unes determinades regles establertes. Per entendre els principis bàsics de recompte i les tècniques de recompte que es fan servir normalment dos tipus de problemes. El primer d'ells són els problemes d'existència, que analitzen la possibilitat d'existència d'una agrupació perduda. És a dir, per exemple, si nosaltres busquem un exemple concret seria: és possible crear un grup d'estudiants que es porti bé entre si? L'altre tipus de problemes amb el que ens trobem és el de numeració, que ens va permetre determinar el número de classificacions que es poden fer, per exemple, per saber el número de gelats que es poden realitzar amb certs sabors de boles. Per poder entendre el tema de tècniques de recompte i tot el que veurem a partir d'ara, bàsicament nosaltres hem de suposar que el nostre conjunt sempre serà finit, és a dir, no hi haurà un conjunt infinit del que sigui. La primera tècnica de recompte davant de la que ens trobem és la numeració. Bàsicament nosaltres quan tenim un conjunt molt petit i normalment sense una regla de formació establerta, el que normalment es fa és una numeració d'un en un en el qual podem fer el recompte, per exemple, amb quantes províncies andaluses hi ha. Nosaltres sabem que aquí comptaríem Sevilla 1, Cádiz 2, Córdoba 3 i així fins a arribar a Almeria i aconseguir veure que són 8 les províncies d'Andalusia. En moltes ocasions, però, els conjunts tenen masses elements. Llavors, normalment el que hem d'intentar és trobar alguna regla de formació que ens permeti construir altres artificis per poder conèixer quants són sense necessitat de fer una llista completa de tots un a un. Llavors, normalment, quan tenim això, busquem altres tècniques de recompte, com podria ser el cas de la combinatòria. De fet, a la combinatòria se li sol dir que és l'art de comptar sense fer enumeracions. La segona tècnica de recompte és la de correspondència bijectiva amb 1, 2, 3 fins a n vegades. I aquesta consisteix en establir una correspondència bijectiva o 1 a 1 entre els elements del conjunt del qual volem saber un cardinal i els d'un subconjunt de la forma U2n. Llavors, què és el que s'entén aquí? Que la correspondència bijectiva és una manera d'aparellar els elements de dos conjunts de manera perfecta, on cada element del primer conjunt té exactament una parella al segon conjunt i cada element del segon conjunt té exactament una parella al primer conjunt, és a dir, ningú queda sense parella i ningú rep dues parelles. Aquest fer parelles perfectes és el que tècnicament vol dir que l'aplicació és injectiva o exhaustiva alhora. Llavors, quan tenim una correspondència bijectiva, els dos conjunts tenen exactament la mateixa quantitat d'elements perquè estem fent un emparellament 1 a 1 on ningú queda fora. Un exemple per entendre aquesta correspondència bijectiva bàsicament seria respondre la pregunta de quants nombres parells són majors que 1 i menors que 123. Llavors, per poder entendre-ho així, nosaltres hem de pensar que estem multiplicant el número 2, que és el que ens indica el nombre parell, per cadascun dels valors que nosaltres tenim fins a arribar a aquell número que ens indica el valor propi abans del 123, perquè el 123 al final és un nombre senar. En aquest cas, què podem dir? Que el 2 és el mateix que 2 per 1 i aquest seria el primer element, igual que el 4 està format per 2 per 2, que seria el segon element. Així arribaríem mica en mica fins a arribar al 122, que està format pel 2 per 61, indicant-nos que hi ha 61 elements que ens donen exactament aquesta resposta al que nosaltres buscàvem. Així podem concloure que hi ha 61 nombres parells majors que 1 i menors que 123. La tercera tècnica de recompte ens porta a un principi molt bàsic, que és el principi d'addició. Aquest principi ens diu que quan una cosa pot passar de diverses maneres, però aquestes maneres
no poden passar alhora, aleshores el nombre total de possibilitats és la suma de cadascuna d'elles per separat. La idea és molt senzilla. Si puc fer A o puc fer B i aquestes dues opcions no es poden combinar, aleshores el nombre total de les formes de fer-ho és simplement la suma de les formes A i B. A nivell visual, podem imaginar que tenim diversos grups de possibilitats i cada element es repeteix entre els grups. Si vull saber quantes possibilitats hi ha en total, només cal sumar el nombre d'elements de cada grup. I això és exactament el que passa amb conjunts disjunts. Llavors, formalment, nosaltres, si tenim conjunts A sub 1, A sub 2, A sub n, tots els grups són disjunts, el nombre d'elements de la seva unió serà el de la fórmula. Per exemple, si en el llançament de 2 daus vull comptar de quantes maneres puc obtenir una suma menor o igual que 4, puc separar les opcions en 3 grups diferents, totes les que sumen 2, totes les que sumen 3 i totes les que sumen 4. Aquests grups no comparteixen cap resultat, així que puc sumar el nombre d'opcions de cada grup i en total n'obtinc 6 opcions. Per tant, el principi d'addició ens diu que quan les possibilitats provenen d'opcions que no poden ocórrer simultàniament, com és aquest cas de no pot sumar 2, 3 i 4 a la vegada, al final el recompte total s'obté sumant. És un principi extremament senzill, però molt potent i present constantment en problemes de combinatori i de recompte. El següent principi fonamental en les tècniques de recompte és el principi de multiplicació. Aquest principi apareix sempre que una fracció es pot descompondre en diverses etapes consecutives i cada etapa ofereix un cert nombre d'opcions. La idea és molt intuïtiva. Quan per completar una acció he de prendre diverses decisions successives i cada decisió és independent de les altres, el nombre total de possibilitats és el producte de les possibilitats de cada pas. És a dir, si per fer una tasca primer tinc A opcions i després de cada una d'aquestes en tinc B més, aleshores en total hi ha A per B maneres de fer la tasca completa. Això es pot visualitzar molt bé amb un diagrama d'arbre. Cada decisió obre diverses branques i cadascuna d'aquestes branques es torna a subdividir en tantes opcions com correspongui en la següent etapa. El nombre total de branques finals és el resultat del producte. Formalment, si tenim conjunts no buits, A sub 1, A sub 2, A sub n, i el cardinal del producte cartesià A sub 1 per A sub 2 per A sub n, és el mateix que la fórmula que tenim aquí. Però deixant de banda la fórmula i si només ens centrem en la interpretació pràctica, podem veure, per exemple, quants números de 3 xifres majors de 500 i parells es poden formar amb els dígits 2, 3, 4, 5 i 7. Veient d'aquesta forma que en principi cadascuna de les xifres té una certa opció diferent a cadascuna d'elles, és a dir, en el cas de la primera de les 3 xifres, només pot ser 5 o 7 perquè és el número inicial que pot ser major de 500 i com si iniciés amb 2, 3 o 4 ja estarien per sota de 500, llavors els hem de descartar. Així doncs la primera opció només té 2 opcions possibles. Perquè fa el segon dígit del nombre o la segona xifra, veiem que realment ens és igual quantes opcions hi hagi, perquè realment qualsevol de les 5 opcions, és a dir, 2, 3, 4, 5 o 7, és un nombre plausible, perquè al final aquest nombre d'aquí només és el del mig i no ens situa ni si és major o menor de 500, ni ens situa en si és parell o senar. I ja per últim, la tercera xifra, veiem que només pot ser parell, llavors hem de descartar el 3, el 5 i el 7, quedant-nos només amb 2 opcions, que són el 2 i el 4. Així doncs, nosaltres al final tindrem que per la primera xifra tenim 2 opcions, per la segona xifra en tenim 5 i per la tercera xifra en tenim 2 més. De forma que, si nosaltres fem la multiplicació, hauríem de multiplicar efectivament aquest 2 per 5 per 2, que al final ens donaria 20 opcions possibles, que és tal el que veiem ara mateix en aquest diagrama d'arbre que s'ha anat muntant.
Per tant, el principi de multiplicació ens diu que quan una acció consisteix en diverses fases i cada fase ofereix opcions independents, el nombre total de resultats es calcula multiplicant les opcions de cada fase. Continuem amb un altre dels principis bàsics de tècniques de recompte, que és el principi de la divisió. Aquest principi ens ajuda a comptar situacions on els elements d'un conjunt es classifiquen en grups iguals i cada grup té el mateix nombre d'elements. La idea és molt directa. Si tenim un conjunt amb n elements i sabem que aquests elements estan repartits en classes o categories, de manera que cada classe conté exactament R elements, llavors el nombre total de la classe és n dividit R. Un exemple molt típic i fàcil d'explicar seria el com formar equipatges en grups iguals, és a dir, si tenim 24 llibres, per exemple, i volem posar els llibres en paquets de 6 llibres cadascun, hem de saber quants paquets podem formar. Per saber quants paquets podem formar, bàsicament el que haurem de fer és repartir aquests 24 llibres, tenint en compte que cada paquet són 6 llibres, és a dir, dividirem el número de llibres totals entre els llibres que caben a cada paquet, i això ens dona un total de 4 paquets formats. Dins de les tècniques de recompte hi ha un principi molt diferent dels anteriors, perquè no serveix tant per comptar exactament, sinó per assegurar que alguna cosa passa necessàriament. Aquest és el principi de Dirichlet, també conegut com el principi de les caixes o el principi del colomar. La idea és força intuïtiva, o sigui, al final, si tenim m objectes i les distribuïm en n caixes, tenint en compte que m és més gran que n, hi ha més objectes que caixes. Aleshores, és impossible que totes les caixes tinguin com a màxim un objecte. Necessàriament, alguna haurà de contenir almenys 2 dels objectes. Al final, això el que ens diu és que el principi de Dirichlet, en la seva forma bàsica, no ens diu exactament quina és la caixa en la qual hi ha més objectes dins, sinó que el que fa és garantir que aquesta situació es produeix. Si en lloc de preguntar-nos si alguna caixa té almenys 2 objectes, ens preguntem quants objectes com a mínim ha de tenir alguna caixa quan el nombre d'objectes és encara més gran, arribem al principi generalitzat de Dirichlet. Aquest principi generalitzat diu que si tenim m objectes repartits en n caixes i m és més gran que n, multiplicat per q, aleshores alguna de les caixes conté més de q objectes. És a dir, no només assegurem que hi ha una caixa amb 2 objectes, sinó que podem garantir que n'hi ha una amb 3, 4 o els que calgui, segons el nombre total d'objectes. Per tant, el principi generalitzat no és un principi nou, sinó una extensió natural del principi de Dirichlet. En principi clàssic és el cas particular en què q és igual a 1. Un exemple per explicar aquest principi de Dirichlet clàssic és, suposem que tenim 13 persones en una habitació i ens fixem en el mes de naixement de cadascuna de les persones. Doncs els objectes són les persones i les caixes són els 12 mesos de l'any. Com que hi ha 13 persones i només 12 mesos, pel principi de Dirichlet podem afirmar que, com a mínim, 2 persones han nascut en el mateix mes. No sabem quines persones ni en quin mes, però sí sabem que això passa necessàriament. Ara, però, si ens centrem en el principi generalitzat, veiem un altre exemple, que és, suposem ara que tenim 29 exercicis resolts repartits en 4 sessions d'estudi. Si dividíssim de manera uniforme en cada sessió, es podrien resoldre fins a 7 exercicis, ja que 4 per 7 són 28, però tenim un exercici més. Com que 29 és més gran que 4 multiplicat per 7, pel principi generalitzat de Dirichlet podem assegurar que en alguna de les sessions s'ha resolt com a mínim 8 exercicis. De nou, no sabem en quina sessió concreta, però sabem que aquesta situació és inevitable. En les tècniques de recompte, fins ara, hem vist situacions en el conjunt que no barrejaven entre ells, però molt sovint a la pràctica els conjunts sí que tenen elements en comú, i això fa que el recompte no sigui tan directe. Per això, l'explicació del principi d'inclusió i exclusió, també anomenat principi de la criba, serveix precisament per comptar elements que hi ha solapaments entre conjunts. La idea clau és la següent. Quan nosaltres sumem el nombre d'elements de diversos conjunts, els elements comuns es compten més d'una vegada. Per tant, cal corregir aquest recompte. Com ho farem? Doncs començarem pel cas més senzill, amb 2 conjunts.
Si tenim dos conjunts finits on A i B, volem saber quants elements hi ha en el total a A o a B, és a dir, a la seva unió, primer sumem els elements de cada conjunt, però d'aquesta manera els elements pertanyen a tots dos conjunts, s'han de comptar dues vegades. Per poder evitar-ho, els hem de restar una vegada. Així, el principi d'inclusió i exclusió, o principi de la criba, per dos conjunts diu que la unió d'aquests dos conjunts és el resultat de la suma dels valors de A més els valors de B i restant-li una vegada la unió d'aquells elements que pertanyen als dos conjunts de A i B. Què passa quan no tenim la base? És a dir, no tenim només dos conjunts, sinó que en tenim més. Doncs bàsicament el raonament és bastant semblant, però és una mica més llarg. O sigui, al final nosaltres el que estem fent és sumar tots els elements de cada conjunt i després restar-li els elements d'aquelles interseccions dels diversos conjunts. De forma que, aleshores, els elements que pertanyen a aquells conjunts simplement es van restant tantes vegades com es puguin repetir aquests valors. D'aquesta manera, el principi de la criba ens permet obtenir el recompte correcte encara que els conjunts es solepin. D'aquesta forma, el principi el que ens diu és que cal anar sumant i restant les interseccions segons quants conjunts intervenen. Per tant, és una tècnica que ens permet netejar el recompte eliminant els comptatges repetits. Un exemple seria, en una enquesta feta a 120 persones, s'ha obtingut que 55 veuen la televisió, 60 escolten la ràdio, 45 van al cine, 25 veuen la tele i escolten la ràdio, 28 veuen la tele i van al cine, 27 escolten la ràdio i van al cine i 20 fan les tres coses. Llavors podem trobar-nos diverses preguntes. Una d'elles seria quantes persones fan alguna de les tres coses. Abans de començar a contestar les preguntes, però, veig necessari fer una distribució dintre d'un diagrama de Venn. En aquesta distribució podem veure que, efectivament, nosaltres tenim que en el centre, és a dir, persones que van al cine, veuen la televisió i escolten la ràdio, són 20 persones. Què passa amb la resta? Si ens centrem en les persones que veuen la tele i van al cine, nosaltres què podem veure? Doncs que són 28 persones, però 20 d'elles ja estaven també dintre del recompte d'aquelles persones que fan les tres accions a la vegada. Per tant, què és el que hem de fer? Doncs bàsicament d'aquestes 28 persones els hi retirarem aquelles 20 que ja havien apuntat prèviament. Així doncs, ens quedaran 8 persones que el que fan és veure la televisió i anar al cine. Això mateix ho podem fer amb aquelles persones que escolten la ràdio i van al cine i amb aquelles persones que veuen la tele i escolten la ràdio. Al final, el que farem serà de cada conjunt de números, és a dir, amb el 25 per les persones de la tele i la ràdio i els 27 de cara a la ràdio i al cine, descomptarem les 20 persones cèntriques que fan les tres accions i deixarem a la intersecció d'aquelles dues accions el valor que ens doni la resta. Un cop que tenim el diagrama amb les interseccions completes, què és el que podrem fer? Doncs ja amb les dades que ens dona l'enunciat, és a dir, 55 veuen la televisió, 60 escolten la ràdio i 45 van al cine, el que podrem fer serà descomptar d'aquests valors els valors inclosos a les interseccions i així podrem obtenir les persones totals que fan cadascuna de les accions individualment, és a dir, només les persones que van al cinema, només les persones que veuen la tele i només les persones que senten la ràdio. Llavors, amb això, si fem tota la suma, sabrem quantes persones fan alguna d'aquelles coses. Si tenim en compte el principi de la criba, però, el que podem pensar és anem a fer les sumes o restes dels elements i les seves interseccions. Què farem? Doncs mirarem les 45 persones que van al cinema, els hi sumarem les 55 persones que veuen la televisió i sumarem també les 60 persones que escolten la ràdio. Com hem unit diverses vegades
gent que veu la televisió i escolta la ràdio, gent que veu la televisió i va al cine i gent que escolta la ràdio i va al cine, eliminarem una vegada aquesta intersecció, de forma que a la suma que havíem fet prèviament li restarem les 25 persones, les 28 i les 27. Però ara què passa? Hem restat de més. Què hem restat? Doncs les 20 persones que han fet les 3 coses a la vegada. Per tant, finalment sumarem aquestes 20 persones que ens queden per sumar, donant-nos un total, igual que vèiem abans, de 100 persones. Un altre principi molt útil dintre de les tècniques de recompte és el principi complementari. Aquest principi ens diu que moltes vegades és més fàcil comptar el que no volem que no pas comptar directament el que volem. La idea és molt senzilla. Si tenim un conjunt de n elements en total i sabem que m d'aquests elements compleixen una determinada propietat, aleshores els elements que no compleixen aquesta propietat són n menys m elements. Formalment, si A és un subconjunt d'un conjunt universal 1, el nombre d'elements del complement d'A serà A complementari és igual al conjunt universal menys el conjunt A. Fem servir un exemple. Si hi ha una classe de 30 alumnes i sabem que 18 han aprovat un examen, el nombre d'alumnes que no ha aprovat serà 30 menys 18 igual a 12, és a dir, 12 alumnes no han aprovat l'examen. El principi de la paritat és una tècnica que s'utilitza principalment per resoldre problemes d'existència. La idea és que un conjunt pot tenir un nombre parell o imparell d'elements. Si aconseguim demostrar que un conjunt té un nombre imparell d'elements, podem assegurar que aquest conjunt no està buit. És a dir, existeix almenys un element. Per tant, el principi de paritat ens permet demostrar l'existència d'algun element sense necessitat d'identificar explícitament, simplement analitzant si el nombre total de casos possibles és parell o imparell. I per últim entrem en l'última tècnica de recompte, que és la combinatòria. Al final, la combinatòria és la part de les matemàtiques que s'encarrega d'estudiar i comptar els nombres de maneres possibles de seleccionar, ordenar o agrupar elements d'un conjunt finit, seguint unes determinades condicions. A diferència de les altres tècniques, la combinatòria clàssica proporciona fórmules específiques per calcular aquests nombres de manera sistemàtica, tenint en compte si l'ordre importa o no i si es permet o no la repetició. Fins aquí aquest primer vídeo de tècniques de recompte. En el següent vídeo parlarem de combinatòria, de variacions, de permutacions i quan fer servir una o una altra segons les necessitats que nosaltres tinguem. Espero que us hagi servit i si us ha agradat el vídeo no oblideu subscriure-vos al canal i donar un m'agrada.